Fa 6 anys que estic a l'equip. Llavors he estat fora d'Erasmus i fent també una estadia a l'Argentina. Llavors he allargat una mica els terminis. Molt propera, molt propera. De fet, juguem altra banda federades que amb el mateix gruix de gent que vam començar a la Pompeu. Crec que això ha estat el que ha aconseguit que guanyessin tants títols. Porto 8 anys jugant a l'equip de futbol sala de la Pompeu i també de futbol 7 he estat 4 anys. Primer de tot, crec que som un equip. Si és molt difícil que els equips universitaris, com entrenen tan poc i venen jugadores de tot arreu, tinguin el nivell de complicitat que tenim entre nosaltres. Portem molts anys, som molt amigues, i crec que això es trasllada a la pista i fa que tinguem un al·licient extra de cara als altres equips de la Lliga. Sí, el companyerisme, bàsicament. Una mena d'unió que fa que l'equip arribi on a vegades potser no haurien d'haver guanyat ja per qualitat, però ja tenia una inèrcia positiva ja de grup que ens ha fet assolir moltes coses. Portem molts anys jugant juntes, a més ens coneixem totes de fa molts anys, amb l'entrenadora també, perquè va començar amb mi, per exemple, a l'equip de futbol sala. Ella va acabar el grau i es va posar d'entrenadora i jo vaig seguir jugant perquè he fet un altre grau. Però fins i tot des del cos tècnic ens sentim molt, molt identificades i entenem molt el que és la filosofia de Pompeu. Crec que és una experiència única, o sigui, a nivell competitiu estàs jugant contra els millors equips de la Lliga Nacional, no només les millors universitats, sinó que hi ha equips de la Lliga Nacional professional que estan jugant com a universitat, o sigui, t'estàs enfrontant a lo millor d'Espanya. I, bueno, i de cara a experiència personal i amb el grup, també és molt important, són 7 dies que estem juntes, que compartim molts moments i això també ens fa més grup, ens fa estar més unides.